Molt bona vesprada, ja estem així de nou en Massa pa la Calabassa. Què tal? Com estàs, Andreu? De categoria. Fail. Bueno, i tu què? Què tal? Què jo estic molt bé, jo estic molt bé. Qui tenim per així, avui? Pues, bueno, avui ve Smoking Souls. Smoking Souls? Smoking Souls! Ve avui a visitar-nos al programa, sinó que ja va incorporant-se la gent així al Facebook Live. I, bueno, també comentarem com està el tema de qui ha guanyat el pack especial de l'últim programa. Això de dir al principi a mi ja no m'agrada. No. Esperarem a meitat de programa. A meitat o al final, ja ho veurem. Ja veurem. Lo que sí que sabem, en certesa, és que avui, si la gent vol guanyar una samarreta i un CD de Smoking Souls, hauran de donar like i compartir aquest post. Però no és un CD, no? És l'últim CD. És el CD. En primícia. Cendra, ratlleta i or. Quasi és res. Broma, és una I. Cendra i or. Bueno, si doneu like i compartiu este post del directe, entrareu en el sorteig del CD Cendra i or i una samarreta de Smoking Souls. I què tal vos va aparèixer el programa de la setmana passada amb la eterna Rita? A mi me va encantar. Perquè jo diria que Rita va viure un 2016 en el que va tindre primavera, estiu, tardor e infern. Bueno, cal agrair este ruïn acudit al convidat de la setmana passada, David. David Miguel. I bueno, pues anem a passar amb les notícies. Anem amb les notícies. Què? Que aquesta setmana les envia una fidel seguidora. Sí, esta setmana les notícies les envia una fidel seguidora que es diu Cristina, que ens estarà veient des d'allà on estiga. La Cris. Anem amb la primera, Andreu. Obri, però no era teua. No, la primera? Sí, vale. m'havies dit això? Obri en Barcelona el primer prostíbul de nines. A veure, explica't un poc això. Lumidols, es diu el puesto. Que estan lluminoses, com el Gusiluz. Això no ho sé, tindràs que anar a comprovar-ho. Llumidols, que és el nom del lloc, no facilita la ubicació a la seva web. ¿vale? Però no és dolç, no? El lloc no té res a veure en pastissos. No, té a veure en nines. El lloc només accepta clients amb cita prèvia, els quals poden escollir entre 4 nines. Una amb rasgos europeus, una amb africans, una asiàtica i un personatge d'anime. El que siga o...? No, la que tenen allí. ¿Saps? I si no t'agrada, que... Mala suerte. Bueno, I li pots elegir la roba i tot. ¿Vale? Anem a la següent. Però són de cos complet? Sí. Vale, gràcies. Bueno, i aquesta setmana ens arriba una notícia un poc trencadora en el tema de que una família homenatja al seu avi amb una esquela, l'home ja mort, era un aficionat a llegir les esqueles, cada dia llegia les esqueles, posava un tuit, era el puto amo de les esqueles. I entonces... Esquela aficionat, no? Esquela aficionat, sí, no sé si estarà això registrat. I va haver una... Quan es va morir, la seva família, que es veu que també eren una família de haters, van posar una de pa un dia que isc en l'esquela i no em veig. I l'XD no sé si l'has posat tu o la família. Sí, l'he ficat jo. XD. Molt bé, següent notícia. Tu què tens? Ah, no, esta... Ei. Esta, suposa que l'haureu vista, però és que encara ens impacta un poc així. I és que volem pillar esta tècnica d'esta família de 120 persones, de Lleó, que ha fet diversos simpa a lo llarg dels últims mesos i una d'elles va ser, pense que una boda i esta última un bautís. Se van fer un simpa massivo. Un simpa massivo i es veu que va entrar a per la tarta, pel pastís, va entrar pel pastís el cambrer i de repente va eixir i no sabien deixar res ni... Mare Déu, 120 persones se'n van anar d'allí corregent? Sí, que el compte muntava hasta més de 10.000 euros així. Sí, no? Mare meua. Fatal. Te dic la última notícia, ¿vale? Dime. Estes falles, bombetes de Casalla. La mà... Així no és la frase, no? Bé, seguís. No, falles, no falles, sí. Madre mía, qué nuevo. Estes falles, bombetes de Casalla.
De la mà d'Utopic, que ha creat uns bombons de xocolata amb anís tenis. Si voleu més informació, podeu entrar en la seva web utopic.es. Bueno, i si voleu enviar-nos unes proves, nosaltres... Sí, estem oberts a rebre Som uns prova. bombonets provant aquestes coses. Ara sí, anem ja amb la cançoneta que ha elegit el públic en el nostre Facebook, que és Smoking Souls Vida, i anem a rebre-los amb els braços oberts. Som l'equilibrista que camina per damunt la corda. Acrobàcia, salt mortal, invertim la trajectòria. Aprenem a viure sense por a sortir de la gàbia. Com l'ocell en llibertat, invertim la gravetat. Tu reps la màgia, tu sols tu, immortal. Tu tens la força, tu sols tu, és gran. Ara eres tu qui canviarà la història. Eres la llum que brillarà en aquell far. És com el fum entre la boira. Eres la veu que frena aquesta nòria, la flama que incendia el meu cos. És el moment on naix l'eufòria salvatge. Se'ns escapen dia a dia els millors minuts de glòria. Com arena entre les mans, invertim la trajectòria. Reinventem les regles velles i evitem tornar a perdre. Fem que caiguen els gegants, invertim la gravetat. Molt bona vesprada, Smoking Souls, què tal? Com esteu? Bones. Molt bé, bueno, a veure. Molt bé. Oh, La primera. besito, besito. Benvinguts a Massa per la Carabassa. Lo primer que tot, moltes gràcies per haver vingut. Jo és un voldria plaer, sí. fer un incís i dir que això seria un besito carabassa. I dir-li així cada vegada que algun Quan convidat se peguem ho faci. una cabotà, no? Quan Besito volem parlar. carabassa. Besito carabassa. Anem a pegar-me un Patentemo. mogolló de besitos, així. Tots els que vulgueu, tots els que vulgueu. Entre nosaltres també, eh? Bueno, anem a fer una part així nada més d'entrevista, no? Ara al principi, perquè acabeu de treure el CD Sendrallor, hem vist que... Fotre, que va bé, no? Sembla que va bé. Però, bueno, ens han quedat en alguns dubtes i anem a veure si es resolven, ¿vale? Així que començarem l'entrevista dient-vos que porteu ja molts anys rodant i esperant el moment de triomfar. Supose. Això és una suposició meua, eh? Així diuen que bueno. Ara que ha arribat el moment, com es gestiona esta situació? Més prop, aixina. És molt complicat, no? El tindre un grup i a part voler tindre mogolló d'èxit, no? Que encara és molt més difícil. No, però pense que, bueno, gestionar... Sobretot tinguem mogolló il·lusió, no? Que és la base fundamental per a fer-ho tot. I amb ganes de seguir treballant, no? I de fer algo que és la teva passió, no? Entonces això pot més que, no sé, qualsevol cosa, no? Que no sé, els diners, l'èxit o el que siga, no? Ho hem comprovat abans Sí, sí. quan... Quasi ens hem fet ells una entrevista. Sí, I hem és estat que xerrant un hem rato estat antes. xerrant i tenien que haver gravat això i no haver També. fet programa avui. Ens han dit que estan dedicant-se... Sí, estan dedicant-se de ple a lo que és el grup i això diu molt de vosaltres i de la qualitat que esteu traient del CD. Bueno, què, Andreu? Pues jo pense T'animes? que... Sí, este tercer CD ja són paraules majors, no? Perquè uno, bueno, a veure què tal, dos, jolín, va així bé el primer, anem a veure el segon. Però tercer ja són... Què espereu? Què espereu de Sendrallor? A mi això que tu... Bueno, parla. Podeu anar tornant-se. Un poquet xerrauret. Tira-li. No, jo, el tercer CD esperes el mateix que el primer i el segon, no? Però igual ara, no? Sempre que traus un CD, tu traus un CD perquè el que t'agrada és tocar, estar dalt de l'escenari tocant, no? Entonces, així de primer moment el que esperes és tindre molts concerts i tindre una gira
en dates i passar-te tot l'estiu i tot l'any rodant per ahir els escenaris. A nosaltres també ens agrada tocar. Jo vaig observar... que guarrillo que eres. Vaig observar per les xarxes socials que el dia que vau llançar el CD la gent compartia diferents cançons del CD. És una cosa poc habitual, me referís que... És un CD de singles? Això és lo més bonic, no? Perquè, a part, en este disc pense que hem aconseguit un poc això, no? Que no hem fet un CD d'un single, no? De fet, ens va costar molt, no sé, escollir quin eren els dos singles, perquè dins no era un CD d'un single sol, era un disc com més unit, no? Tema a tema, i no era un disc d'una cançó o de dos cançons. I sí que estem contents perquè estem veient que la gent no té una cançó preferida, sinó que cadascú té la seva cançó, i això pues, no sé, es motiva molt perquè és el que volien aconseguir un poc, no? Sembla que ho esteu aconseguint. I no cingues, no? Vinga, Alça la mà. 3 paraules i 3 paraules. Quina direu que és la raó del vostre èxit? La fórmula, millor. 3 paraules. 3 paraules. En 3 paraules. Treball, Ja en van 2, eh? treball, constància 3, ja? Treball. i disciplina. Treball, constància. I disciplina. Tu tens alguna que sigui una frase? No, 3 paraules. Estamos muy locos. 3 paraules. No sé, amistat, il·lusió i ganes. Bueno, jo és que m'emociono. I com està això de publicar els concerts abans que el CD? És que... Això és tot màrqueting. Espera, Tot màrqueting. no ho porteu vosaltres, aquest tema, no? No, sí, sí. però no sé, és una forma també de veure que la gent que viu en diferents llocs ja vaja pensant en tindre més ganes, no? Generar un poc més d'expectació i Sí. màrqueting. O si no, cagar-se en vosaltres perquè no aneu al seu poble. Que sol també passar, perquè és el típic, veniu així a México. A México. Mos ha passat a ser México. I la última pregunta, i amb aquesta donem pas a la següent secció, Pregunta profunda. va per a Carles. Carles Caselles. Creus que la gent recorda fàcilment el teu cognom perquè se pareix a la paraula Casalles? Carles Caselles? Pot ser, i de fet molta gent ho diu, no? Sí? Fa la típica conya, no? No sé què, Casalles, on fem una? I... Pues bé, jo dic, pues sí, vale. Pues sí, no? On fem una? Però això no acaben bé els concerts, no? Sempre solen acabar Sempre acaben, pues, bé, no? marcant caselles en l'hospital. En motivo de entrada. Sobredosis de Casalles. Casalles. Bueno, deixem per conclosa aquesta part del programa d'entrevistar i conèixer-vos un poc més. I anem ja amb les seccions típiques del programa. Avui vos hem dut una petició popular que és la cata de Casalles. No caselles. Ara tindria que sonar el... No, ja un poquet tard. La cata cegues de Casalles, ¿vale? Ara Andreu va agafar 3 gotets mentre jo vos explique. El tema és que és... Sí, Andreu a Zapata. Aneu a cegues, ¿vale? No sabeu quin got és quin, n'hi ha 3 Casalles. Una és Ferri, una és Cerveró i una altra és Anís Tenis. Andreu sap quin és cada un. Vosaltres no. Teniu alguna preferència a l'hora de demanar casalla? Claríssimament, sempre, l'única casalla que bevem és Anís Tenis. Anís Tenis. Si n'hi ha vale? un dato així curiós, que Pego, el nostre poble, és on més casalla es veu Anís Tenis, el segon poble del món. Del món, sí. Això és real, és real. Anís Tenis, ja sabeu, fem molta publicitat. Per favor, pagueu-nos. Sí. Tots els que vulguin pagar molt, I el grup benvinguts. també un poquet. Sí. Ells en veuen molt. Sí. Bueno, pues anem a començar. Anem a començar el got número 1. A veure després quina és la que més els ha agradat i si és Anís Tenis. A veure si tan xulos que es creuen. La 1 salut. La 1 diu Pau que no, eh? Esta no li agrada molt, eh? Esta no és Anís Tenis. Bueno, quina creus que és? Així no sense... Avui, a soles? Ah, no, bueno, no. Perdó, quan les feu totes. Buah.
Esta és alcohol de cremar, trobo. A veure. Però com van adivinar-ho des d'ací? Sí. Esta no és ni... Estan dient que la primera és Ferri. I com ho saben? Si avui va participar per els comentaris de Facebook Live, endavant. participeu. Per la cara igual sabeu. Per la qui cara. és. La cara, no sé, les reaccions, sí. Anem al número 3, Marc és un fiel seguidor. La setmana passada m'està estava fent ahí difícil. a tope. des d'Olot, Des d'Olot Esa el coneixem, Marc. A veure. Número 3. Vale. La tenis és o esta Sí, o és esta. la 1. I esa és la més ruïn que serà. Però la 1 no era molt Va, roïna. aclariu-se. A veure, digueu-mos. Jo dic que la Anís 3... tenis 1. Vale. Anís tenis 1. Sí. Per a, per espera. a Carles No, no, jo i per a també. Pau? Per a mi Per mi, anís anís tenis el 3. Per a Pau, Teni- anís vale. tenis el 3. Vale. Què més? Que asco. Número 2. La 2. La 2 és La- Ferri. Ferri o Cerveró? Jo Ferri, jo Pau Ferri. Jo dic Cerveró. I Carles Cerveró. No. I número 3, per descarte, serà Cerveró per a Pau I Sí. jo Ferri. i Ferri per a Carles Casellers. Pues, senyores i senyors, tenim un guanyador absolut. Tenim un guanyador? Absolut, sí. Número 1, tenis. Número 2, Cerveró. Número 3, Ferri. Bueno, Soc jo el guanyador? No, ell. Ah, merda. Bueno, s'ha alegrat igualment, però, Molt bé. però esta gent com Gràcies, ho adivina? gràcies. Que ho agraïm, però... Bueno, ara queda un poc mal jo, no? Perquè queda com Què va? un, no sé, alcohòlic o... Però això és, no? això és com quan proves moltes Coca-Coles. Ja. No saps quina és l'original. Bueno, cal dir que ells han notat pel sistema a seques i no pel del carquinyol, que consistia en emborrar-se a la botella, quasi. Ho agraïm. Així no poden vindre més convidats. Claro. Sí, bueno, sin comentarios. Anem amb la següent secció del programa. És una secció que duem fent ja 4 o 5, eh? Sí, sí. Ni més ni I menys. sol ser divertida després del tema de la casalla perquè costa més. Ara tot és molt més divertit, és tot d'un altre punt de vista. Ara sí. És tot més guai. Vos explique la pròxima secció. En 10 segons heu de dir el màxim de vegades massa pa la carabassa. Hòstia. S'entén fàcil, En no? 10 segons? En 10 segons. Però podem compenetrar-nos i jo dir massa pa i ell carabassa? No, cada un. Uno i cadascú. uno. Però heu de dir-les senceres. Massa per clavassa, massa per clavassa. Hòstia. Tot lo ràpid que pugueu, ¿vale? Qui comença? Igual. Carles. En 3, 2, 1, ja. Massa palabra... Massa pa... Para. Massa Que pa han la hagut carabassa. ahí... Massa pa la Anem a carabassa. donar una segona oportunitat. Han hagut ahí com a 2 segons esperant. A Una veure, segona vinga. oportunitat. Vale, va. 3, 2, 1, ja. Massa pa la carabassa, massa pa la carabassa, massa pa la carabassa, massa pa la... Buah! Massa pa la carabassa, massa pa la carabassa, massa pa la carabassa... Espera, perdó, que li ha posat 10 minuts. Da igual. Ja està, ja està. Jo crec que és un resultat molt roïn. Posa'n 10, ja. Sí. Home, O sí, 8 o 7, no? No va guanyar. Passem al Segur següent. que no. No, ja, segur que no. Fica-li 10 segons a Pau i a veure si ens sorprèn. De moment... Ojito. Puta mare, no. Això no va. Bueno, mira, ja ho tens. Vale. 3, 2, 1, ja. Massa pa la carabassa, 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 11 i massa... mig. 11 i mig, però cal dir que ha sigut el més tranquil que ho ha fet, eh? Sí. I ha arribat a 11, no ho entenem això tampoc. Vos registrem en el rànquing. El màxim qui el té? Qui és el màxim? Carquinyol i jo, 16. Oh. Bombeta. Pau, 11. I a Molt tu... bé. I el que menys jo, no? Vale, Sí, el que menos tu. Vale. Bueno, Andreu, ¿els expliques lo que va a pasar ara? Ai, caramba. Ai, Bueno, és la bamba. I és que resulta que vos hem escoltat tocar i cantar molt de temps, però no és el mateix escoltar coses vostres que escoltar un clàssic. Clar, vos hem escoltat cantar Vida, Murs, ara, que han eixit molt bé, sí, molt bé. Però i què n'hi ha dels eterns clàssics com La Bamba? Ostres. Ara volem escoltar-vos cantar La Bamba, vale? A veure, que tinc així això un poquet mal, eh? Està enganxat, ja està, és enganxat.
Però anem a fer coros en plan de... Toque uns acordes, ¿vale? Perquè aneu familiaritzant-se. El to i això. Vale. Más o menos, ¿vale? Y quan pare... Barquita Sol del Paso. Entres en el... Para bailar la bamba. No li la Vale. digues, home. Tendrán que saberla. Vale. Ahora. Bueno, si fem algun fallo, vosaltres doneu ahí un... No un n'hi ha suport, problema. o- Vale. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia para ti, para mí. Allá arriba y arriba. Allá arriba y arriba. Por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, bamba. Bamba, bamba, va tots vosaltres. Molt bé. Bueno. Heu estat molt a l'altura, Hòstia, tu un xupito de casalles que da mel. Bueno, jo també he cantat un poc, però no se m'ha escoltat. Tu has fet els coros, no? Sí. Bueno, anem on fire, mos queda un ratet de programa, tenim Vale, encara molt de encara queda. contingut. Mel. I anem amb el trocete. El què? Això què és? El trocete. Txan, txan. A què vos sona aquesta paraula? El trocete. Sí, el trocete. Hòstia, és una paraula molt... Molt d'Albacete o... Trocete, no? Bueno, el trocete en Manya. valencià és el trosset, El per trosset. si vos Vale, serveix. vale. Anem a xerrar el trosset i vos vaig explicar en què consisteix. Mira, ¿vale? Macondo ja té ganes i és que, per favor, volem que vosaltres també jugueu. Igual que, si heu pogut jugar a la casalla, podeu jugar a això. Trocete ja. Anem a ficar un fragment molt xicotet d'una cançó, ¿vale? I heu d'adivinar quina cançó és. Vale. Si voleu, comencem ja. Y aquí se viene azul azul con este baile que es Bomba, Bomba. de King Africa. Vale, esta The King era... The King The King Africa. The King Africa. Pa calentar els motors, anem a veure si era... Jo crec que sí, no? viene azul azul con este baile que es una bomba. Esto es pa calentar els motors, eh? Bomba. Rubén també l'ha Rubén ha sabuda. acertat. Anem a la pròxima, a veure. Un arroz con habichuelas. A veure, es pot tornar a repetir? Estava tot... Uau, que difícil. És esa que fa Puerto Rico. Es pot posar un trosset més? Es la oposición en Venezuela. I Carritos Macondo arriba al moment i diu la gozadera. És que això, el Macondo entén molt. És que Macondo tenia por que el destituireu com a rei del trocete. Ell és el rei del trocete, ell ho del sap. cinturó. Ell és que maneja Sí. molt, claro. Ni més ni menys. Que no us lleve el cinturó, per favor. No. Hòstia. Quina esa, Taca. Anem amb el pròxim trocete, per favor. Soc el cinturó d'or. Altra vegada. Oh, pareixia Highway to Hell, però trobo que no. De esta... Mira, te la fiquem a tu, Andreu. Sí, perquè... A veure... Jo trobo que és Pink Noise. Txanana. No ho sé. De esta varem donar una pista. Ja l'han sabuda. D'esta varem donar una pista en les xarxes socials. Jo crec que algú... Mira, Carritos Macondo ja la té. Ja la té. Joder, Quique Carlit Quicot, ja te vale. Quique Quicot també la sap. Així la gent ja se la sap. O sea, una vega més Joder, Macondo i, es i deixa si mal. no se la el cotxe. sabeu, mal. A veure. Que difícil, no? Solucionem? Maria Rosa, que bona estàs? Maria Rosa. Jo voy a ser un cor... Joder, ¿en serio sabía Macondo? ¿Sabes? En ese trocete ho sabia? Macondo Bueno, tot. Macondo Ja, però i és un una, dos, melòmano- tres, quatre persones més. O sigui, gràcies. Joder. Esteu animant el programa. Bueno, ja deixem per conclòs Bueno, el trocete. cal dir que està el programa arribant a una expectació espectacular. espectacular i immemorable. Com estava el programa? Molts n'hi ha. Lleno, abarrotado. 85?
Sí, sí. Com això- estava el programa? Que poca faena n'hi ha per encara ahir. queda molt que fer. L'hora de la siesta. Lo que passa que hem de cridar als nostres amics d'Egalité, saps? Cridem-los perquè crec que han tret No han un nou tret. CD. No, el dia 7, Demà. demà, Trauen trauen CD. un nou CD Efectivament. des del refugi. Però Aixina- espera que tinguin cobertura per a contestar-nos. No ho sé, anem a veure. A veure si una tono... Ahí està. Però qui de tots és? Òscar. Òscar. L'agafarà. Hola, Hola. Hola, Òscar. hola, ¿qué tal? Hola, eres el guanyador de un pack vitalici de valorat en 500 euros del Pozo. Com pot ser un pack vitalici valorat en 500 euros? Vitalici. Per a mi del Per a bo. mis més, per a mis més. Què tal? Com estàs, Òscar? Molt bé, molt bé. Bueno, estem així a Massapala Carabassa en directe amb Smoking Souls i volem... Andreu. Hola, Òscar. Andreu està per així, per el costat també. És que quan dic Massapala Carabassa som tots. Ja, seguís. Vinga, Vale. era una broma. Sí. Bueno, volíem preguntar que com va el nou CD i què espereu d'aquest nou disc que aneu a treure? Bé, doncs el traiem demà i realment l'objectiu el tenim clar des del primer moment, que és arribar a la màxima difusió, no?, i que l'escolte la màxima gent i que se'l facin seu, no? És un poc la idea que tenim. Molt bé, molt bé. I quina diferència diríeu que hi ha amb l'anterior CD? Jo crec que les principals diferències són lletrísticament. Jo crec que hem tirat una evolució molt bona. I en quant a l'estil, realment és més, jo crec que la maduresa que hem adquirit i un poc el toc electrònic que li hem volgut donar. Té un poc més mira, això no ho sabíem. electròniques. Això no ho sabíem nosaltres. Sí, Jo això pense que ho la- tenim ahí. Igualtat és el que importa, sí. La igualtat entre electrònica i rock, no? I ja per a concluir, s'agradaria saber que, bueno, que llançares un missatge a la gent de per què tenen que escoltar el nou CD de Galité. Un missatge, un Lo que es llamant. diu una call to action. Jo crec que ens ha sigut un CD molt complet. Hi ha, dins del mateix estil tenim cançons prou diferents, que unes més tranquil·letes, unes més animades, unes més rockeres. Jo crec que pot agradar molt a la gent i sobretot que conten històries concretes, que no és algo generalitzat i se poden sentir identificats en moltes d'elles. Pues moltes gràcies, Òscar. Esperem que tingueu molta sort amb el nou CD i bueno, quan vulgueu vindre esteu 100% convidats al programa de Massapala Carabassa. Gràcies a vosaltres, vinga. Vinga, Hasta ara. adeu. Una abraçada. Adéu. Adéu. Bueno, este era Òscar i moltes gràcies per haver-nos telefonat. I cal dir que està produint-se una batalla en directe sobre... No me digues. Bueno, tots contra Macondo. Tots contra Macondo. Podria ser un hashtag. I és que la gent està prenent-se un molt en seriós això del trocet. Entonces, si Bueno. teniu alguna proposta per fer alguna guerra, digueu-la i veniu així a defendre el podem fer títol. una cosa. Preparem un trocete llarg. Final i- Countdown Final Countdown. per la setmana que ve. Sí, sí, però difícil, no el d'avui. Sí, sí. Todos aquí reunidos la setmana que ve, el dilluns a les 4:30, per al pròxim programa de Massapala Carabassa farem un super trocete on podreu participar tots en directe i a lo millor podrem sortejar algo ahí en el trocete, ¿no? Pues a veurem. Però Macondo no, perquè com ell ho ven, per la gràcia. Bueno, anem ja a despedir, dir el guanyador del sorteig. Sí? Que no ho sé. No, ja està, ja Vale. està. Sí, sí, perfecte. El guanyador de sorteig del Super Pack de la setmana passada. És Pumbeta, o millor dit, Robert Penyalbert Espí, Robert Peñalver Espí. un fidel seguidor de les xarxes socials i bueno, recordeu compartir este post, donar-li like i disfruteu. Like, compartir aquest post per entrar en el sorteig de el últim CD de Smoking Souls i una samarreta de Smoking Souls. Moltes gràcies, Carles i Pau, Smoking Souls, per haver vingut al programa.
Has estat super a gust i no sé, un plaer. I la casella que sobra me la podem emportar, no? Claro. Bueno, nosaltres que La som dels molt de gotets. reutilitzar. Sí, Les gotes també Sí. la boqueu dins de la botella. però la boquem en la mateixa botella tot. I després vos fem creure que no... Deia jo que era un, No sé. no sé, un sabor estrany ahí. Què fa? Diguem un secretet que tenim guardat o... No, ho deixem per la setmana que ve. Per a la setmana que ve, millor. Moltes gràcies a tots, ens veiem la setmana que ve Au. i hasta sempre. Adeu. Bari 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 bari